Els amics es dissoldran en l'éter i els vells amors ploraran durant una estona i després t'oblidaran. I la història s'acabarà. Perquè un dia t'enclastaran una pedra a la cara i en ple viatge astral t'acostaràs al rostre de Déu, vacil·lant, via satèl·lit, i 300 llàgrimes sortiran dels teus ulls per abraçar 1000 al·leluies. Seràs flor d'un dia, seràs eterna poesia. Els veïns et criticaran tot passant l'escombra perquè un dia cauràs i ja no t'aixecaràs. La impaciència es tornarà resignació i els gossos devoraran el teu cadàver al mig d'una avinguda deserta. Seràs flor d'un dia, seràs eterna poesia, perquè un dia cauràs i ja no t'aixecaràs. I donaràs tot el que era teu als vagabuns i els rius baixaran plorant sang i el món sensible serà guillotinat. I l'esperit deixarà de ser un suport quan totes les artèries es coagulen dins el teu cos i les venes rebenten en minúscules explosions dins teu mentre proves de curar-te les ferides com si tinguessis un do de Déu. Però aquí no hi ha ni Déu ni do, perquè un dia cauràs i ja no t'aixecaràs. Els déus domèstics et faran adéu amb la mà i buscaràs la meta sense que existeixi un camí. El món terrenal serà un assassinat en massa. Seràs flor d'un dia, seràs eterna poesia, perquè un dia t'enclastaran una pedra a la cara en silenci i cauràs cor glaçat i ja no t'aixecaràs. Palmaràs en solitud i serà com moria dins d'un somni. Serà com moria dins d'un somni. Serà com moria dins d'un somni.